El Consell de la Gent Gran de Girona és el marc de participació, d'opinió del conjunt de la gent organitzada que hi ha en aquest àmbit a la nostra ciutat. Gent activa que participa en comissions de treball, Comissió Gent Gran i Ciutat, o el Roure, que ja ha fet 36 números actius de plena llibertat d'expressió. Per mi això ha estat molt important. Han estat 8 anys de treball amb la gent gran que ens permet no sols tenir uns bons serveis d'atenció a la gent gran, sinó també tenir gent gran activa pel benestar i pel futur d'aquesta ciutat. En aquests dos darrers anys en què s'ha viscut i s'està vivint una profunda crisi econòmica, el tinent d'alcalde de Polítiques Socials, en Joan, va adquirir el compromís d'anar informant regularment de quines eren les actuacions que l'Ajuntament duia a terme per lluitar-hi en contra de la crisi. Noi? Així doncs va explicar com estava el projecte del centre de distribució d'aliments. De fet, en el primer número de la revista El Roure de l'any ja va sortir un article al respecte. També va parlar de les obres d'ampliació de la sopa i de l'augment d'usuaris que aquest centre estava tenint, així com del canvi de perfil d'aquests usuaris. Doncs la pobresa havia arribat a persones que temps enrere era impensable que en fossin usuaris. A Catalunya és el 60%, nosaltres estem en 93,73. El temps del PIA sobrepassa els 3 mesos a mitja Catalunya, els 3 mesos. Nosaltres estem en 70 dies. Per tant, també són elements de comparació de l'esforç que l'equip, nosaltres vam optar per fer un equip especialitzat en el tema de la dependència, amb un esforç important que vam fer de l'Ajuntament econòmic per fer-ho possible. I el temps ens ha donat una certa crítica, en part raonada i raonable, de que la prestació econòmica, és a dir, de la prestació pel cuidador professional, tarda molt. En el nostre cas continua tardant excessivament perquè depèn dels diners que té la Generalitat cada mes per poder pagar-ho. En el cas del SAT, nosaltres vam decidir com a Ajuntament que el dia després de fer el PIA els hi posàvem el SAT. Ho pagava l'Ajuntament i ho rescabalaria de la Generalitat quan la Generalitat ho pagués. Jo penso que això ha estat un encert, malgrat que ha estat un esforç econòmic per part de l'Ajuntament, perquè aquestes persones almenys tenen el SAT immediatament, no s'han de preocupar per qui paga què, perquè si no, no entenen que després de tot l'esforç encara has d'estar esperant, i el benestar que això comporta. Abans he felicitat l'equip d'atenció a la gent gran i la dependència. L'equip municipal de salut és un equip fantàstic al mateix nivell, i la veritat és que dona goig tenir un personal tan motivat que molt sovint fa més hores de la que li pertoca perquè se sent útil i se sent que vosaltres li retorneu el carinyo i l'afecte que us dona, i això és importantíssim en una administració pública com la nostra. En aquest marc hem tingut un pla pilot durant 2 anys de dinamització dels grups de gent gran. Alguns de vosaltres ho sabeu, ha estat la Conxi fins ara qui ha estat dinamitzant totes aquestes activitats. Això ara ho incluïm com a programa, amb subvencions diverses, com a programa ja, diríem, fixe i consolidat. D'aquí pocs dies hi haurà les proves oportunes i esperem que en aquestes proves surti la persona més adequada que complementaria aquesta activitat que fins ara ha fet de dinamitzar i fins i tot impulsar nous espais de gent gran amb les tasques també de dinamització d'aquest Consell de Gent Gran. Penso que l'experiència amb això és important i anem millorant els serveis. I un últim element, si m'ho permeteu, és també aquesta visió integral que hem estat durant en aquests anys. Jo l'altre dia veia, hem fet 20, en 8 anys hem fet 20 números. 20 números. 36. No, 36 és tots, però en aquests 8 anys 20. 20, és a dir, 20, i el Consell de Gent Gran tenia 14 anys més. Per tant, jo penso que és important aquest tom que hem pogut donar, que permet una major dinamització, i sempre ho dic que és un consell de redacció on us trobeu la gent gran
i cap de nosaltres, ni l'alcaldessa ni jo, hi participa. Per tant, penso que és bo, hi ha plena llibertat d'expressió i això ha sigut un estímul per tots nosaltres. A vegades s'acusa d'excessiu intervencionisme. Jo penso que aquest Ajuntament que ara acaba el seu mandat d'aquí 3 mesos, ha intentat i impulsat que la gent gran tingui espais i tingui espais de plena llibertat. Una darrera cosa també, jo evidentment no m'acomiado com l'alcaldessa, però ja sabeu que em torno a presentar, sóc així de mesell, no? Això no vol dir que ocupi el mateix lloc, perquè l'electorat dirà què és el qui i el com ha de representar, i els ciutadans mai s'equivoquen. Per tant, jo estic segur que qui esculli serà les persones més adequades, però en tot cas sapigueu que des del govern o des de l'oposició mantindré la mateixa força, les mateixes ganes que he tingut en aquests anys. Preferiblement entre el govern, no? Però això tampoc cal que ho expliciti d'una manera tan explícita. Però la meva voluntat és aquesta. I és cert que, clar, són 4, però són 8 anys. Són 8 anys. Jo recordo que quan vaig arribar al Consell de Gent Gran, feia 2 anys que no es reunia, també això cal dir-ho, la memòria històrica és important. Vam estar el primer any, recordeu, que vam fer aquella acció de dinamització amb aquells joves. Recordeu que vam agafar un grup que es deia Neòpolis, un grup de joves, que jo penso que les primeres reunions em va dir qui pinten aquests joves en el Consell de la Gent Gran, però que va permetre, vam fer tot unes dinàmiques de repensar-ho, no? I Déu-n'hi-do el temps que ha durat. Jo penso que de tant en tant sempre és bo remoure els roures, remoure la fulla dels roures, perquè es revitalitzi. Penso que gaudeix d'una bona salut, la vostra presència avui en aquesta sala ho demostra, i en tot cas per nosaltres sempre heu estat un element d'esperonament, ens heu donat tanta o més energia de la que nosaltres us volem aportar. I sí que és cert, alcaldessa, que deixes un mandat amb una gent gran a la ciutat, activa, i de vegades quan en política a les eleccions promets moltes coses i vols fer tantes i la realitat és tan crua i els diners que tenim cada any sabem quan són i quan es pot donar, el que és una evidència és que en els pitjors moments que hem viscut aquests 2 últims anys han estat molt dolents, les qüestions de gent gran, els temes de gent gran no sols no els hem tocat sinó que els hem millorat, no? I això és algun element previst de navegants que es pot viure en crisis sense retallades en allò que és fonamental. I per tant hem de mantenir aquesta visió de que allò que és fonamental, allò que afecta la cohesió social, que afecta les persones, que afecta sobretot a persones grans que durant molts i molts anys han estat treballant i aportant a la comunitat i a la societat. No és de rebut. Ha de ser l'últim de l'últim de l'últim. Jo penso que abans d'arribar-hi sempre trobaràs alguna altra cosa que es mereix més retallar, que es mereix més deixar de fer que aquesta qüestió. I vosaltres, jo penso que sou la garantia. No crec que deixeu que no es facin coses al futur de la ciutat i per tant estic segur que sigui qui sigui el que es trobi davant de vosaltres no permetreu de cap manera que es deixin de fer coses tan importants com les que s'han fet fins ara.